El projecte Productes Singulars ja ha començat a caminar. Des de finals d'abril ja es troben els establiments adherits a l'Associació Banyoles Comerç i Turisme uns punts de llibre que els clients poden col·leccionar. És la primera entrega d'un projecte que vol posar en valor productes que formen part de la tradició agrícola i social de la comarca del Pla de l'Estany. És una primera entrega del projecte Singulars, que consisteix en la recuperació de producte molt vinculat al territori, gastronòmic i també vinculat a les tradicions agrícoles, podríem dir, de les cases de pagès i dels mercats i dels horts de moltes famílies. El que s'ha fet en aquesta primera fase és editar un cartell amb les imatges que la il·lustradora local Clara Gispert ha realitzat de cadascun dels productes que es volen promocionar. En són un total d'11 i és per això que també hi ha 11 models diferents de punts de llibre que s'han repartit a les botigues de Banyoles perquè aquestes els distribueixin entre els seus clients amb cada compra. Això sí, cada establiment té un punt de llibre diferent perquè la intenció és que qui vulgui col·leccionar-los vagi a diferents comerços. El nap negre, la carxofa morada, el rebequet, els tirabecs, l'escarola de cabell d'àngel o la taronja agra són alguns dels productes que apareixen al projecte. Cada punt de llibre en conté la informació detallada que s'ha pogut recollir de la mà d'experts gastronòmics com Jaume Fàbrega o de testimonis orals. Al llarg d'aquest any hi ha previst engegar més accions d'aquest projecte que compta amb el suport de la Diputació de Girona i s'emmarca en el seu programa d'accions per la promoció comercial i turística de proximitat.